Ja ha començat la 39a edició de la Fira Avícola de la Raça Prat. Més de 140 galls, gallines, pollastres i capons s'exhibeixen fins diumenge al pavelló avícola encapçalats pels tres guanyadors d'aquesta edició. Enguany ho fan acompanyats per tres races catalanes que visiten la mostra, la penedesenca, l'empordanesa i la flor de Ametller de la Seu d'Urgell. Hay invitados, sí, y son muy bonitos, son tres razas, que una, la chiquitina, estaba, la flor de Ametller estaba ya en extinción, ¿no? Y ahora la vuelven a recuperar. Después la vilafranquina y la cordanesa. No només s'ha incrementat la presència al pavelló avícola, sinó també la demanda de pollastre, que supera les 2.000 unitats gràcies a l'esforç que s'està fent amb diverses iniciatives com el Prat Agustal, entre d'altres campanyes periòdiques. El año pasado quedó gente con gana de pollo, o bien por las campañas tan acertadas que hemos hecho, porque podéis recordar, por ejemplo, los programas Divendres de TV3, pues la gente ha vuelto a recordar que existe este pollo y quiere que no se les pierda en estas Navidades. Una altra pila de la fira és la mostra d'entitats que enguany arriba a la 10a edició. Durant aquests dos dies hi ha previstes més de 40 activitats organitzades pels centenars d'entitats presents a la mostra. Hi ha molta vida associativa en el Prat. La veritat és que, tot i que s'ha de discriminar, perquè totes no poden estar presents, però l'oferta ja demostra que hi ha molta vitalitat social. Des del Consell d'Infants, que són els més pitufos, fins a les entitats de cultura, de lleure o de solidaritat, no? Que hi ha moltes, i que són una expressió de la vida associativa del Prat, que és una vida molt intensa. Pel que fa a la fira comercial, enguany hi ha una forta presència del comerç pratenc, ja que prop del 60-70% dels participants són locals, un fet que s'ha aconseguit combinant aparadors i estants. Bueno, hem tingut la col·laboració i la implicació de la gent del comerç, del Consell Municipal de Comerç, en el que els associats en les associacions de comerciants del Prat van decidir que aquest any podíem intentar mirar una fórmula perquè hi hagués presència, i el fet d'aconseguir aquests aparadors i poder-lo combinar amb estants ha estat una bona idea que ha faraguat de manera molt, molt exitosa, diguéssim. Durant aquests dos dies podreu degustar el pollastre a Pota Blava a l'espai gastronòmic, a més de conèixer com els restauradors del Prat el preparen. Això serà el show cooking. La previsió és que unes 75.000 persones visitin la Fira Avícola d'enguany.